Són habituals les visites de grups de persones als estudis de Ràdio Gandia Ser que aprofiten per a conèixer com es realitza un programa radiofònic en directe o també com és un plató de televisió amb el referent de Telesafor. L'última visita ha sigut d'alumnat de la Universitat Sènior del campus de Gandia UPB que, entre altres assignatures, han tingut una matèria nova en este curs que ja ha finalitzat, de la ràdio al podcast. Després d'haver fet l'assignatura de la ràdio al podcast en la Universitat Sènior, ens avellia que xafaren un estudi real, tant de ràdio com de televisió, i que poguérem veure com es fa la ràdio més propera en directe. Això és la finalitat i l'objectiu principal d'esta visita. Però no sols han visitat les instal·lacions amb una completa explicació de tots els recursos i aparells existents, de la manera de treballar, com es fa ràdio, com es fa televisió, sinó que també han participat en directe en el programa Hoy por Hoy Gandia Magazine. Ho han fet dos de les alumnes, Quina Ibars i Maria Jesús Gilabert, que asseguraven haver disfrutat amb les classes i també de la visita a Ràdio Gandia Ser i a Telesafor, una visita per a completar la teoria rebuda en l'aula. Repassar des dels inicis de la ràdio com a invent al principi del segle passat, quan Marconi, Tesla o Julio Cervera Baviera la inventen, el seu naixement com a mitjà de comunicació en l'any 1924 en la cadena SER en Ràdio Barcelona, que abans no era cadena SER, fins a arribar al moment actual, el moment del podcast.